activarem un fons per mitigar els efectes de la sequera a les explotacions agràries de tot Catalunya per un import total de 70,8 milions d'euros que aprovarem en el propi Consell Executiu, que serà dimecres 25 de setembre. Dimarts és un dia festiu a Barcelona i, per tant, el Consell Executiu, la reunió del Consell Executiu, que tradicionalment, com vostès saben, es fa els dimarts al matí, es trasllada a dimecres al matí. En aquest eh, Consell Executiu, el Consell d'Agricultura presentarà un, un paquet eh, d'ajuts, activar aquest fons d'ajuts per tot Catalunya, també pel priorat de 70,8 milions d'euros. No anticiparé ni els detalls eh, ni els criteris de repartiment d'aquests recursos per una qüestió de respecte procedimental. Ha de ser discutit primer en el sí del govern, ha de ser rebre la valoració del conjunt de conselleries i del conjunt de departaments i un cop això estigui aprovat com serà el cas dimecres que ve doncs ho comunicarem a hora de premsa posterior i vostès tindran tots els detalls. Uh, sí que anuncio que si convé es vindrà a explicar també territorialment els efectes que tenen o els, les, les característiques d'aquest tipus d'ajuts.